continuació parlarà la Carme García, que és la, deixa'm, corregeix-me si no ho dic bé, sí, igual, sí, directora igual. General de... Ja no sé. De Relacions Institucionals i amb el Parlament, de la Generalitat. Sí, sí, més allà. Però m'acompanya el director també del Memorial. I el director del Memorial Democràtic, Plàcid García. Vine amb mi, Plàcid. Molt bé. Moltes gràcies. Bueno, és un honor, un plaer, és un privilegi, Plàcid, és un privilegi que la primera Stop and Change de Llamborda més important de les que posarem en aquests dies sigui precisament avui aquí al Guillemet amb la Neus Català. I que a més ens estigui acompanyant, perquè les restes que posarem, que és el 64, 64, 63, Plàcid, 64, en aquests perdona, dies... Perdona, 68? 68, 68. Doncs, Marta, gràcies, 68, no tindrem aquesta gran sort de que ens pugui acompanyar la família, que ens pugui acompanyar doncs, la persona amb la que volem retre aquest homenatge. Ens acompanya, evidentment, una persona que és la presidenta de l'Amical de Ravensbrück, que és qui ha estat la promotora també doncs, que avui estiguem fent el que estem fent. I per tant, doncs, és molt important situar com les entitats tenen un gran paper amb tot el que vol dir la recuperació de la memòria i el trepitjar, com és el cas de les Llamordes, no? En aquest cas, trepitjar doncs, amb la història, amb la memòria i mantenir-la viva, sobretot pel que sempre diem. No només doncs, pel que és el fonamental, que és la recuperació de la dignitat que mai havia estat perduda, sinó a més perquè sigui un moment pedagògic, un moment de reflexió, un moment en el que tornem de nou a recordar les atrocitats que es poden cometre quan el que preval és la intolerància, és la manca de consideració, de respecte a la diferència. Per què estem parlant d'això? Va ser això. L'Holocaust va ser el no permetre que hi hagués diferència de cap mena, religiosa, política, d'orientació de sexe, etc. I, per tant, aquest projecte és un projecte que és el més... el Plàcid ho explica això molt bé, és el projecte europeu en relació a la memòria, el monument més gran, no? Europeu en quant a memòria. Catalunya tenim la sort, des de l'any passat, de formar part de molts països que ja fa anys que ho estan fent. Catalunya ho va començar l'any passat i l'any passat vam dir a l'any vinent, o sigui el 2018, ha de ser un any encara amb més impuls del projecte de les Llambordes en record i en memòria de les persones que van estar als camps de concentració. I evidentment aquestes 68 no quedaran aquí, anirem fent sempre de la mà i en l'agenda, evidentment, del promotor i de l'artista, perquè depenent, evidentment, de la seva agenda, jo continuarem fent. Dir-vos que no és només, encara que és molt important, aquest projecte el que tenim entre mans, que del lideratge, a través del lideratge del conseller Raül Romeva, en aquests dos anys passats, s'han impulsat moltes polítiques de memòria o s'han retomat moltes polítiques de memòria. Una d'elles, precisament, és la de la recuperació dels cossos de les víctimes de la Guerra Civil Espanyola que estan enterrats, en concret a Catalunya tenim més de 500 fosses en tot el territori de Catalunya, que de l'any passat aquest hem recuperat ja en aquests moments 160 restes d'individus que van perdre la vida i que en el Soleràs, a Vilanova de Meià, a Prats de Lluçanès, en aquests moments doncs, és on estem, també estem treballant aquí molt a propet, a l'Ingavet, i per tant, doncs, per nosaltres és fonamental recuperar, obrir aquestes fosses, recuperar les restes, fer les proves genètiques de les persones, dels familiars, que formen part del registre de gairebé 6.000 familiars que estan buscant els seus familiars desaprescuts, i fer l'encreuament de la prova genètica de les restes i dels familiars i retornar les restes dels seus familiars
perduts i estimats, doncs, a les famílies que els estan buscant. Aquest, per tant, és un altre gran dels diversos que tenim, projecte que estem desenvolupant i que sempre intentem recordar perquè corri la veu de que totes aquelles persones que hagin perdut el seu avi, que haguessin perdut un germà, que haguessin perdut un tiet, que haguessin perdut un familiar i que vulguin intentar recuperar-lo, sàpiguen que ara és el moment, que el que han de fer és registrar-se en el registre online que hi ha i, per tant, a partir d'aquí comencem a treballar. Res més, en tot cas acabo de nou amb l'acte que avui estem fent. Agraïm moltíssim que ens dongueu l'oportunitat doncs, de que compartim de manera conjunta no, i col·lectiva associacions, entitats, familiars, la persona en concret que és amb la que avui estem recordant-li que mai oblidarem el que va passar ni el que va significar segurament per la Neus i pels milers i milers i milers i milers de persones que van patir les conseqüències de l'Holocaust. Gràcies. M'agradaria posar només dues cosetes. Una, la profunda acta d'europeïtat que significa actes com aquests és l'Europa dels ciutadans i no l'Europa dels consumidors. I segona idea, que el que van fer els camps, el nazisme, és arrencar els ciutadans de casa seva i treure'ls el nom. I aquest projecte és tornar-los el nom i tornar-los a casa seva. Molt bé. Bé, a continuació, dirà unes paraules la presidenta de l'Amical de Ravensbrück, la senyora Anna Sellers. Molt bé, gràcies. Bon dia. Bé, en primer lloc, ja que ha parlat un representant de la conselleria, Raül Romeva, donar gràcies a la conselleria, especialment a Raül Romeva, per aquestes circumstàncies tan difícils que està vivint. Esperem que se'n surti bé ell i, en conseqüència, ens en sortirem tots plegats i que la feina en rescat de la memòria, aquí tenim una representant fonamental d'aquesta memòria, segueixi endavant i que el nostre país, evidentment, se'n pugui sortir davant de tanta intolerància. Gràcies. Representant de l'Amical, sóc una part petita de la feina que l'Amical ha estat fent durant molt de temps, la Marina, la Teresa, la Mar, totes som aquí, però som aquí gràcies gràcies a la Neus Català. Jo vaig conèixer la Neus Català l'any 2005 a Mauthausen i pensava que era una personalitat fora de sèrie. Era una dona ja gran, però en fi, una vitalitat difícil de trobar. S'ha de tenir una gran força física i mental per haver sobreviscut als camps de concentració alemanys. I aquí tenim, la Neus és el gran exponent. Jo crec que ha estat un model de lluita per la democràcia, de lluita contra el feixisme, una lluita que no acaba, estem encara en ple combat per la democràcia, i un model, que s'ha dit abans, per les dones. És a dir, que té aquesta doble funció. És indubtable que ha fet una tasca, sense ella no existiria l'Amical aquí a Catalunya, i no existiria la possibilitat de tenir una relació orgànica amb les amicals de Ravensbrück que existeixen a Europa. La Neus Català en aquest moment està una mica apartada de la vida pública, però no està apartada del nostre record. Segueix sent un mirall de combat i de lluita per la democràcia contra el feixisme, que encara existeix, ho tenim, que ens envolta en aquests moments, i de la lluita per la igualtat absoluta de les dones. Jo us voldria recordar que ahir el senyor Rajoy va dir en una intervenció que això de l'equiparació salarial i de la igualtat ho deixem per un altre moment, que hi ha coses més importants, és que les dones no som una prioritat, som una cosa secundària davant de la lluita pels drets de tots els ciutadans.
hem dit aquí, s'ha dit aquí ara fa un moment, nosaltres formem part, som part d'aquesta ciutadania europea. Hem de lluitar per l'Europa dels ciutadans i no per l'Europa dels estats, que és una Europa absolutament discriminatòria. Bé, només donar les gràcies als Guillemets, als representants dels Guillemets, al poble dels Guillemets i molt especialment a la Neus Català, que segueix sent un model de conducta per a tots plegats. Moltes gràcies. No.